no tinc cap por perquè la posició del govern català és molt ferma. Per tant, nosaltres no signarem un acord que no sigui bo per Catalunya. I des d'aquest punt de vista jo crec que el fet que es produeix la reunió el dissabte, en definitiva, demostra que no hi pot haver a l'Estat espanyol un nou model de finançament amb un desacord amb Catalunya. Jo crec que el president del govern ho ha entès perfectament. És impossible un nou model de finançament per l'Estat espanyol si prèviament no hi ha un acord de finançament amb Catalunya. I per tant, no tenim cap mena d'inquietud perquè la nostra posició és molt sòlida i molt clara. Polítics que els hi volíem dir. Per tant, en primer lloc, celebració positiva, moderadament positiva de la reunió, tot i que arriba molt retard, reconeixement de la bilateralitat en el fet mateix d'aquesta reunió. En segon lloc, demanar-li a Convergència i Unió que no faci demagogia i que treballi de forma responsable i seriosa per aconseguir un sistema de finançament positiu. El tercer punt seria la nostra posició. No signarem com a iniciativa i estem convençuts que el govern català tampoc un acord que no sigui un acord positiu per Catalunya, i això vol dir, evidentment, un model de finançament que respongui als principis de l'Estatut i que signifiqui una quantia econòmica important. I en quart lloc, dir-li al president del govern que el temps que ha perdut en aquests 2 anys cal recuperar-lo. No de forma precipitada, però de forma lo suficientment urgent i accelerada perquè l'1 de gener puguem tenir un nou sistema de finançament que doni resposta a les necessitats que ja tenia Catalunya, però molt especialment a les necessitats que tenim davant de la crisi econòmica. Hi ha una negociació bilateral i multilateral i que, en definitiva, l'acord de finançament per Catalunya ha de ser un acord signat amb la bilateralitat. Si després això es generalitza, no es generalitza, es fa abans, es fa després, nosaltres això sencer és indiferent. Però el que volem destacar és que l'acord de finançament, com diu l'Estatut, té un aspecte central de bilateralitat. I el que més important destacar és que el dissabte s'expressa en aquesta reunió. No és una reunió de totes les comunitats autònomes, sinó és una reunió en primer lloc amb Catalunya per parlar del model de finançament que determina l'Estatut. No tenim un principi d'acord. No hi ha principi d'acord, vull que quedi molt clar. No és que no hi hagi acord, és que no hi ha principi d'acord. El que hi ha és a l'inici la possibilitat d'iniciar una negociació que ha d'acabar amb un acord.